elimina les restriccions per la pandèmia i només manté l'oci nocturn tancat. El que encara està per decidir és fins quan es mantindrà l'ús del certificat Covid, que podria tenir els dies comptats. Avui anunciem l'eliminació de les darreres mesures, però cal emfatitzar, destacar, com els deia, la fragilitat de la situació en la que ens trobem, perquè la pandèmia no s'ha acabat. L'aixecament d'aquestes restriccions podria tornar a modificar alguns actes previstos per les festes desenals de Valls. Els concerts que s'havien avançat d'horari, com el 10 de les desenals, podrien tornar a l'hora original. L'organització estudia la lletra petita del nou decret abans de tornar a moure fitxa. Tots els veïns de Tarragona que tinguin aparcaments privats hauran de pagar la taxa de gual, tot i que no l'hagin sol·licitat. Ho hauran de fer, a més, amb caràcter retroactiu, abonant l'import dels últims 4 anys. La mesura ha indignat els afectats. La carretera que uneix el monestir de Poblet amb Vimbodí estarà tallada durant els propers 3 mesos. S'hi està treballant per ampliar la calçada i fer un carril per a vianants i ciclistes que unirà el monestir amb Espluga i Vimbodí. I en esports, el TGN a bàsquet Valls podrà seguir-se en directe a través de l'estreaming de TAC12 aquest dijous. Els dos entrenadors, Benet Ibáñez i Víctor Neila, s'han vist les cares ja avui. El Joan Avallart, 48 hores abans del derbi femení referent de l'especialitat al territori. Són els titulars d'aquest dimarts. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. Les restriccions per la pandèmia desapareixeran aquest divendres, tot i que els contagis per la variant Omicron continuen disparats. Després que la setmana passada s'aixequés el toc de queda, ara aquí ho tenen, també es posa fi a la limitació de reunions a un màxim de 10 persones i també les restriccions en els aforaments a bars i restaurants que podien tenir la capacitat màxima a l'interior del 50%. També es treu la limitació a comerços i equipaments esportius o culturals que estaven limitats a un aforament del 70%. I també s'elimina el límit d'obertura fins a 2:15 de la nit a les activitats culturals o a la restauració. L'única mesura que es manté és el tancament de l'oci nocturn i s'està estudiant què fer amb el passaport Covid. El govern ha pres aquestes decisions perquè, tot i que els contagis continuen a l'alça, això no es tradueix en un augment de casos greus. La matinada de dijous a divendres decauran la majoria de les restriccions vigents. Així ho ha anunciat el govern, que mantindrà, però, el tancament de l'oci nocturn amb la previsió d'aixecar-lo durant les setmanes vinents. D'aquesta manera ja es podran dur a terme reunions de més de 10 persones i la restauració, cultura i gimnasos tornen a l'aforament normalitzat. També s'elimina el límit d'obertura fins a 1:15 de les activitats culturals i l'hostaleria. Avui anunciem l'eliminació de les darreres mesures, però cal emfatitzar, destacar, com els deia, la fragilitat de la situació en la que ens trobem, perquè la pandèmia no s'ha acabat, encara no s'ha acabat. Les xifres de contagis una altra setmana, una setmana més, continuen sent astronòmiques. Pel que fa a l'obligatorietat del passaport Covid, el govern està a l'espera d'un informe del Comitè Científic Assessor, que podria donar peu al punt i final de la mesura aquesta mateixa setmana. I un cop tinguem l'informe, es prendrà la decisió gairebé amb caràcter immediat sobre si continua vigent l'ús del passaport o es retira. A la mesura del possible, es treballa amb la voluntat de que el pronunciament d'aquest govern sobre el passaport Covid sigui també aquesta mateixa setmana. Les conselleries de Salut, Indústria i Interior es reuniran aquest dimarts amb representants del sector de l'oci nocturn, una trobada de la qual no s'espera sortir amb una data de reobertura, però sí amb el compromís ferm de no mantenir el tancament ni un dia més del necessari. D'altra banda, les empreses del sector poden demanar des d'aquest dimarts i fins al 4 de febrer les noves ajudes d'entre 15.000 i 120.000 euros aprovades per la Generalitat. Amb les dades a la mà, el cert és que la sisena onada també suposa un degoteig constant de noves defuncions. Salut n'ha notificat 2 de noves les últimes 24 hores al Camp de Tarragona. Ja són 1.282 les persones que han mort per coronavirus al nostre territori. Els nous positius sembla que tampoc tenen aturador. Avui s'ha superat la xifra dels 4.000. De fet, la positivitat continua disparada a la regió sanitària. Fa alguns dies que torna a escalar i se situa al voltant del 33%, molt lluny del 5% màxim
màxim que recomana l'OMS per tenir la pandèmia sota control. Ara mateix la incidència més alta es troben les persones menors de 15 anys, però la resta de grups d'edat també tenen un alt índex de positius. Això comporta que els hospitals no tinguin descans. Actualment al Camp de Tarragona hi ha 227 persones ingressades per Covid, 194 a planta i 33 a les unitats de cures intensives. L'aixecament de les principals mesures d'aforament i limitació horària podrien tenir conseqüències beneficioses per les festes decennals de Valls. Una vegada es publiqui el nou decret de la Generalitat, l'organització de les festes estudiarà la viabilitat de desfer part dels canvis del programa anunciats i recuperar els horaris dels concerts previstos a la vela principal, que ja està gairebé enllestida. Entre els actes afectats hi hauria el concert de gala o el 10 de les decennals. Així s'evitaria l'encavalcament d'aquests actes amb altres propostes, com passaria ara si es mantingués l'avançament dels horaris que es va anunciar fa 10 dies. Aquesta és la mateixa de la Bienal de Venècia. Un nou canvi horari per tornar a la idea inicial que, de fer-se efectiu, solucionaria part de la problemàtica denunciada per la CUP amb la gestió de la venda de les entrades dels actes de les decennals. Els cupaires vallencs han elevat una queixa al síndic de Greuges i a l'Agència Catalana de Consum, entenent que no s'ha informat correctament els compradors ni s'han gestionat bé els canvis. Pensem o creiem que hi podria haver una certa vulneració dels drets de les persones consumidores, de la venda, de la compra i venda de les entrades. Els drets entenc que són a ser informat i a reclamar si el producte que has comprat doncs no s'ajusta a les teves necessitats. Fins divendres no s'inicien oficialment les festes decennals, però ja ens han deixat la primera imatge destacada, l'homenatge al grup de dones, 23 en total, que durant tot l'any s'ocupen de la cura diària de l'Església de Sant Joan. Això inclou també i en especial el cambril de la Mare de Déu de la Candela. Totes elles han estat distingides amb la Candela Desenària. És un reconeixement de nova creació que vol posar en valor la tasca de les dones en les celebracions patrimonials. El col·lectiu homenatjat s'encarrega de forma voluntària de la neteja del temple i també en garanteix que tingui les portes obertes tots els dies. El que fem aquí doncs, és el voluntariat, obrir l'església i ajudar també amb la neteja i amb el que fa falta. Vull dir que venim els dijous, venim un dia a la setmana a obrir, si convé més, i així. I és la primera vegada que ens ho reconeixen en 25 anys, així, em ha fet molta il·lusió. He donat les gràcies a la senyora alcaldessa perquè ens ha fet molta il·lusió que es tingués aquest reconeixement. L'Ajuntament de Tarragona farà pagar la taxa de gual a tots els aparcaments privats, encara que el propietari no l'hagi sol·licitat. És una taxa que estava vigent des de fa anys, però que fins ara no s'havia reclamat. El problema és que ara s'haurà de pagar també amb caràcter retroactiu, anant 4 anys enrere. Això ha posat en peu de guerra molts veïns afectats que veuen com ara l'Ajuntament els està reclamant imports molt elevats. En aquest carrer de Cala Romana, a la zona de Llevant de Tarragona, conviuen aparcaments privats que paguen igual i altres que no. Els que no ho fan es troben que davant del seu immoble no està permès aparcar i, per tant, entenen que no cal el pagament de la taxa per tenir-hi accés directe. Una situació que no preveu l'ordenança d'aprofitament de l'espai públic, ja que aquesta contempla el pagament per l'autorització del tros de vorera situat davant de l'aparcament per entrada i sortida de vehicles. L'ordenança està en vigor des de l'any 2010, però fins ara no es procedia al compliment del pagament de la taxa a aquells que no ho consideraven necessari. Des de fa setmanes, el consistori ha posat en marxa la maquinària per cobrar aquest rebut, que pot arribar als 200 euros anuals per una porta d'aparcament d'uns 3 metres de llarg. Una situació que ha posat en alerta els veïns d'urbanitzacions com la mateixa Cala Romana o Boscos de Tarragona. Denuncien que, a més de l'inici del cobrament de la taxa, el consistori el reclama de manera retroactiva l'import que haurien d'haver pagat els darrers 4 anys, el que suposa liquidacions que arriben o superen els 800 euros.
Des de la Federació de Veïns de Llevant ja han demanat una reunió amb l'Ajuntament per clarificar la situació i denunciar, sobretot, aquesta retroactivitat que està aplicant al consistori. Primer que demanarem és que aturin una miqueta tot això, que ens ho mirem amb calma, que si s'ha de pagar, doncs lògicament és un impost, doncs, si d'igual s'apagarà, doncs, això la gent, el veí, no es ficarà en desacord, però sí que, home, primer creiem que s'han tingut que informar abans d'arribar ja a aquesta multa directament i després que això de pagar els últims 4 anys ni parlar-ne. Des de les associacions de veïns de Llevant denuncien a més que el consistori vol fer pagar als veïns les modificacions que s'hagin de dur a terme a les voreres de davant dels seus aparcaments, ja siguin per tasques de pintura com per rebaixar les voreres allà on sigui necessari. A Tarragona mateix, el PSC reclama a l'equip de govern una major concreció i treballa en el diàleg previ a la redacció del nou pla d'ordenació urbana. Denuncien que l'equip de govern ha decidit unilateralment modificar el calendari de sessions amb la resta de grups i amb experts en la matèria que havia de servir per redactar l'esborrany que hauria d'aprovar el plenari aquesta primavera. De les reunions mensuals programades, s'hauria passat a només 2 sessions a inicis de febrer i de març i sense la presència d'experts. És per això que els socialistes han presentat una proposta de fins a 7 sessions dividides en els principals eixos temàtics per tractar la qüestió en profunditat. Creuen que el govern no està complint amb el consens necessari en una qüestió tan important com aquesta. Això és una broma. I per tant, com que ens sembla una broma, ens sembla voler passar com dient no, és que hem fet un procés. Això no és cap procés de debat, no és cap procés seriós perquè els grups polítics puguem treballar de forma útil i puguem aportar de forma conscient i de forma articulada i amb uns objectius clars i amb els punts que estiguem d'acord i els que no. Quins són els elements, cap a on anem? Nosaltres hem decidit, com a oposició constructiva que som, aportar una proposta. A Constantí, aquesta setmana han començat els moviments de terres als solars del polígon, on s'aixecaran 4 nous grans magatzems. El construeix l'empresa Goodmont, que just al costat ja va edificar el centre logístic d'Amazon. Ara ha iniciat la urbanització de 60.000 metres quadrats, que acolliran 4 naus d'emmagatzematge de 10.000 metres quadrats, cadascun amb 10 molls de càrrega per mòdul. Mentre s'inicia la construcció, la companyia segueix en paral·lel amb la comercialització dels nous espais logístics del polígon constantinenc. I on també hi ha obres és a la carretera que uneix el monestir de Poblet amb Vimbodí. Des d'avui, durant els pròxims 3 mesos, estarà tallada i, per tant, no s'hi podrà circular. Els treballs de la Diputació de Tarragona ampliaran la calçada i obriran un carril segur per a vianants ciclistes que enllaçarà el monestir amb els nuclis de l'Espluga i Vimbodí. També s'arranjaran els ponts i revolts i s'habilitarà un nou mirador de Poblet. L'Associació de Restaurants de la Part Alta de Tarragona recupera les jornades gastronòmiques per somriure la crisi. Una iniciativa que va néixer amb la crisi econòmica del 2008, però que ara també pren sentit. Durant tot el mes de febrer, els clients podran gaudir de menús amb descomptes importants en nous restaurants. 9 restaurants i 7 cellers del territori participaran en les jornades gastronòmiques La Part Alta somriu a la crisi, que comencen la setmana que ve. Els establiments oferiran menús tancats de 25 a 30 euros durant tot el mes de febrer. Les propostes culinàries quedaran maridades amb vins de diverses DO del territori. A més, els comensals s'enduran una ampolla extra de regal del vi que hagin escollit per a l'àpat. L'Associació de Restaurants de La Part Alta, l'ARPA, espera repetir xifres del 2020, quan més de 5.000 persones van gaudir de les jornades. Sempre hem tingut molt bona acollida en aquesta acció, perquè creiem que és obrir les portes als establiments en un moment que la gent, i sobretot ara, necessita sortir, necessita tombar, necessita algo que el distregui de tot el que ens està caient a sobre. Les jornades recuperen tot el seu sentit, ja que el context econòmic actual té moltes similituds amb el que hi havia quan va néixer la iniciativa l'any 2008. Una prova dels estralls que ha fet la pandèmia al sector de l'hostaleria és la xifra de restaurants participants, que ha passat de 13 a 9. S'encaixa perfectament amb el que Tarragona esdevingui una destinació cultural i gastronòmica
amb la qual realitzar aquesta escapada de cap de setmana, aquesta desestacionalització del turisme. Des de l'ARPA celebren l'aixecament de les mesures anunciat aquest dimarts, però fan una crida a la prudència entre els restauradors durant la duració de les jornades. Salou vol potenciar l'activitat a les seves platges durant tot l'any, més enllà de la temporada d'estiu. L'Ajuntament reivindica el seu litoral com a espai natural on practicar-hi esport o passejar, amb l'objectiu de desestacionalitzar el turisme i donar a conèixer l'entorn paisatgístic. A més de la campanya promocional, l'Ajuntament ha organitzat 4 activitats per als pròxims mesos. Hi ha, per exemple, sessions de reiki, un joc d'orientació i una jornada de conscienciació ambiental. Bé, s'agafi conscient de que en aquest espai d'extraordinària bellesa es pot disfrutar també en els mesos en els que fa un temps que no és a l'estiuenc. Per tant, és un espai disponible i aprofitable durant tot l'any. Arribem així al moment de la pausa. De seguida tornem amb la resta de notícies destacades del dia d'avui. Per exemple, els esports, on Benet Ibáñez i Víctor Neila són els entrenadors d'un Valls i el TGNA Bàsquet, que narrarem dijous en directe a través de l'estreaming de TAC12. Es tracta del derbi de Copa Catalunya Femenina i que jugarà el Joan Avallar. Escoltarem les dues banquetes per saber com afronten el partit tots dos equips. I a la segona part també entrarem al Museu de Valls per visitar l'exposició que repassa la història de les desenals a través dels seus cartells des del 1861 fins a dia d'avui. Una de les desenes i desenes de propostes que trobem aquests dies a la capital de l'Alt Camp. No marxin, de seguida tornem a seguir. Fins ara. El millor derbi del bàsquet femení territorial podrà seguir-se a través dels canals online de TAC12. TGNA Bàsquet i Club Bàsquet Valls es veuran les cares dijous a la nit a la pista d'un Joan Avallar, on avui ja s'han saludat tots dos entrenadors. El duel evita així el cap de setmana per no coincidir amb les desenals. TGNA Bàsquet i Club Bàsquet Valls tenen una cita a l'estreaming de TAC12 dijous a 2:15 de la nit. També Benet Ibáñez i Víctor Neila, màxims responsables tècnics de l'equip local i visitant respectivament. És la Copa Catalunya i la segona volta d'una fase inicial en què les vallenques signen un triomf en 9 jornades i les liles 7 en 10. La dinàmica de les dues plantilles és contraposada, especialment des que Tailin Carter va abandonar unilateralment l'Alt Camp. Però un derbi és un derbi i la igualtat pot ser molt major de l'existent a la classificació. I sortirem a guanyar-lo, a competir-lo, i si podem esgarrapar-lo i guanyar-lo, doncs millor. I si no, doncs que sigui un bon partit i disfrutar-lo. Ara sí que és veritat que en aquells moments el que està millor és el TGN que el TGN. El dijous no serviran les trajectòries des de l'inici, no? Després d'un partit ja veurem com va, però està clar que hem de venir molt preparades perquè, bueno, el Valls, i sobretot a casa seva, serà un equip complicat. L'anada va acabar amb victòria del TGNA Bàsquet per 19 punts. L'arrencada del 2022 no està sent còmoda per ningú arran de l'afectació Covid, que, per exemple, ja ha provocat que l'equip local s'aturi. Les del Sagrat Cor, ara bé, sumen tantes victòries com duels celebrats, dues. Trencar les inèrcies i aprofitar l'embranzida mediàtica és una de les armes afegides que voldran controlar tots dos equips. El Valls haurà de disputar la lligueta per la permanència i el TGNA Bàsquet encara manté les opcions intactes de resoldre la salvació pel camí curt. El Valls TGNA Bàsquet el narrarem en directe a través d'internet i mitjançant l'estreaming del web tac12.tv, també a través del canal de la casa, a YouTube. Serà dijous, des de poc abans, de 9:45 de la nit. El Club Hoquei Vilaseca juga el passi a la lligueta d'ascens a l'Hoquei Plata en 5 dies. Queden dues jornades i els del Tarragonès ho han de guanyar tot, els dos partits fora de casa i sense el principal referent golejador. La Nacional Catalana definirà aquesta setmana quins equips disputen la fase inicial per pujar a l'Hoquei Plata i quins cauen a la lligueta per no descendir a primera. 4-4 amb el Club Hoquei Vilaseca, ara per ara cinquè i amb els mateixos punts que el Barça B, el quart. Els blaugrana, però, han de jugar 3 partits i els vilasecans 2, amb el Grat de Mar i justament contra el mateix Barça, respectivament. L'empat a Tona i la derrota contra el Congrés ha dificultat el camí dels grocs, que mai han entrat al grup dels millors des que van ascendir a Nacional fa prop de
mitja dècada. Todos podemos ganar a todos, excepto el Igualada, que está un poquito por encima del resto, a lo que a clasificación se dice, y a juego también. Yo creo que el resto de equipos estamos jugando de tú a tú. L'absència d'Esteve Pujals, hospitalitzat arran d'una forta pilotada dijous passat, redueix la capacitat de reacció del Vilaseca, que no tan sols perd gols, també profunditat a la banqueta. Bueno, malgrat es un equipo muy experimentado, con muchos años en lo que liga, es un equipo que sabe lo que juega, tiene unas individualidades súper buenas y jugadores que en su momento fueron top en lo que liga. Su pista es muy, muy pequeña, unas dimensiones muy pequeñas y eso les hace más fuertes aún. En qualsevol cas, guanyar els dos compromisos és factible i podria suposar l'entrada al següent tram de la temporada amb les opcions intactes tant per pujar com per assolir la salvació. La Nacional Catalana consta de diverses fases que, més enllà de les dues lliguetes d'arrencada, compta també amb un sistema de repesca i d'eliminatòries directes posteriors, tant d'ascens com de salvació. El Malgrat Vilaseca jugarà aquest dimecres a les 9 de la nit. Marta Galimany ha assolit la marca requerida per córrer el Mundial de Mitja Marató, que se celebrarà a la Xina el 13 de novembre. L'atleta de Valls va aconseguir la mínima a la prova de Santa Pola, a Alacant, on va parar el cronòmetre en 1 hora, 11 minuts i 20 segons, sota les inclemències meteorològiques. És el primer gran pas del 2022 de l'esportista d'Adidas, ja que s'assegura poder formar part de la gran cita internacional. L'altre principal objectiu és enllestir també el bitllet per formar part de l'Europa Europeu de Marató, que es durà a terme a Múnich, Alemanya, al mes d'agost. Obrim crònica cultural i ho fem a la Casa Canals de Tarragona, on el Centre d'Arts Contemporànies ha inaugurat la programació de la nova temporada amb espais crítics, que ens apropa una doble exposició. El centre aposta enguany per diverses activitats multidisciplinars. A la recerca de respostes o preguntes sobre l'extinció d'espècies i l'autodestrucció pròpia, el festival Extinció Fest proposa dues exposicions col·lectives produïdes per a l'ocasió. Ontologies de Marjal és aquesta obra pròpia creada per 5 artistes a partir del testimoni dels moviments socials del Tarragonès i un cas del Priorat. En el cas de l'autisme, l'ànime aproxima la realitat de la discapacitat a través d'un treball d'Espercamp i dos artistes. És un projecte que parteix d'una realitat material, com és l'extinció massiva d'espècies animals i vegetals que està tenint lloc ara mateix a la Terra i que, no, hem sentit ja últimament a parlar més a partir de la crisi climàtica. I un poc el que fem és partir d'aquí per preguntar-nos per què hem arribat fins aquí, quines dinàmiques, quins llenguatges, quines coses que considerem normals ens porten de forma natural en aquesta situació. Són dues exposicions que es podran veure a la Casa Canals fins al 6 de març. La nova temporada del Centre d'Arts Contemporànies de Tarragona, Mèdul, arrenca també amb la inauguració d'aquest nou espai. S'hi exposaran 6 treballs de 6 setmanes de duració de la mà d'artistes joves i de proximitat. Tot el cicle gira entorn al tractament dels espais, com els percebem, com ens hi relacionem i sobretot com ens representen com a societat i com a individus. Així que tots els artistes presenten una visió molt diferent a cadascuna. De moment trobem aquest de Nil Joan sobre l'urbanisme centrat a la ciutat de Tarragona. La desvinculació entre el nosaltres i el territori en si, fent una dependència total de l'automòbil i que l'urbanisme vingui degut a partir d'aquest automòbil. Mèdul enceta una nova etapa amb una programació farcida d'activitats multidisciplinars. De fet, la inauguració també hi va ser present la música amb un concert de Joana Gomila i Laia Vallès. El Museu de Valls ens convida a repassar la història de les desenals a través dels seus cartells. En un treball conjunt amb els arxius comarcal i local, recull tots els cartells que han acompanyat les celebracions des del 1861 fins a l'actualitat. Els acompanya, a més, d'altres dissenys vinculats a les festes i de fotografies o vídeos des de l'any 1921. La mostra es pot visitar fins a finals de març, fins al 27 de març. Nosaltres ens acomiadem fins demà, que acabi de passar bé aquest dimarts. Ens retrobem, que vagi molt bé. Demà, a la mateixa hora de sempre. Adéu.